La veritat és que crec que avui sempre és una gran sort tenir l'Arcadet. I avui és una immensa sort, perquè té una agenda atapeïdíssima. És una ràdio, després també haurà de marxar a la plaça Catalunya. I, bueno, com ja va dir la Carlota a la xerrada que va venir fa any i mig a Can Saladrigues, que també vam tenir la sort de tenir l'octubre del 2011, és una gran sort. No li cal presentació, però bé, encara que no li cal presentació, donarem quatre dades. L'Arcadi és professor de l'Autònoma de Ciències Econòmiques, especialista en relacions nord-sud, comerç internacional, deute extern i economia de defensa. I bé, pel que fa al compromís amb la llibertat, doncs el seu ve de molt lluny. Ve de les reunions clandestines del Sindicat Democràtic d'Estudiants, va participar a la Caputxinada el 1966, i bé, entre altres coses, doncs, presideix l'Associació Justícia i Pau, i segons diu la Wikipedia, també l'Associació de Finançament Ètic i Solidari. Ja no, doncs hem d'actualitzar la Wikipedia. També és membre actiu de la Societat Catalana d'Economia, del Consell Assessor d'ATAC, que és l'Associació per l'Atribució de les Transaccions Internacionals, i de l'Associació Catalana de Solidaritat i Ajuda al Refugiat, a part de moltes altres que ja no és. Per presentar, jo creia que potser la millor cosa era recordar les propostes que ens va fer l'Arcadi per sortir de la crisi fa un any i mig, el 2011. Va fer una sèrie de propostes, vam parlar de l'origen de la crisi, o l'estafa, i ell va fer una sèrie de propostes, aleshores crec que és una bona manera fixar les propostes que ens feia fa un any i mig, a partir d'ell que parli. Ens va parlar com a propostes de la implantació de la taxa Tobin, que precisament és el gran objectiu de l'associació ATAC. La segona proposta era la lluita contra el frau fiscal, que representa uns 80.000, 90.000 milions d'euros l'any. El tercer era la nacionalització de la banca rescatada, a part de deixar fallida la que no sigui viable, i jutjar els culpables, com s'havia fet a Islàndia. El quart era el canvi dels estalvis de la banca ètica. El cinquè era l'abandonament de l'euro. El sisè era el repartiment del treball. El setè era eliminar les despeses inútils com ara la despesa militar, cosa que nosaltres doncs, també hem iniciat una campanya d'objecció fiscal aquí al Poble Nou amb el doble objectiu de lluitar contra la despesa militar i el deute. I el vuitè, també una altra molt d'actualitat al nostre barri, és comptar amb els immigrants. Ens donava un parell de dades que jo voldria recordar, que és quan s'ha sortit de la crisi, o no, cap al 2030, hi ha estudis que diuen que caldran uns 250.000 immigrants a l'any per contrarrestar la baixa natalitat. I els estudis governamentals constaten que els immigrants ofereixen un saldo positiu de 6.000 milions d'euros l'any, resultat de restar les aportacions del cost que representen. A partir d'aquí ja deixo marcar. Molt bones tardes, molt bona tarda a totes i a tots. Gràcies per aquesta invitació al Poble Nou, en aquest cas que em permet trepitjar per primera vegada el Flor de Maig, que t'haureu reconquerit. Felicito per la lluita i per l'obtenció. També celebro que això coincideixi amb un dia, que per una banda és ben interessant, com és el 15M, però també amb un dia trist en alguns aspectes, com serà avui, amb buidat Can Piella, que era una casa reivindicativa, perquè hi ha gent implicada. En lloc és una bona acció, les autoritats no els agraden. I eliminen, i si cal, mitjançant la força, i la força absurda com es fins ara.
És indigno que aquestes persones diguin representants nostres i actuïn d'aquesta manera. I vull aprofitar aquest moment perquè tinc amics per recolzar aquesta lluita que fa anys que porten els companys i el Pat Piella i tantes altres instal·lacions refetes, ocupades i treballades. Penso que aquesta és una nova manera de fer economia. Potser no la vaig dir fa dos anys, tota aquesta idea, però penso que hem d'insistir. Si ara estem celebrant el segon aniversari del 15M, ens hauríem de referir una mica al per què va néixer en aquell moment. I segurament va néixer exactament per les mateixes raons que ara. I ara aquestes raons han quedat augmentades. La crisi, com tots sabem, havia començat a l'any 2008. I per ser més concrets, havia començat el 15 de setembre de 2008. Algú dirà, home, una crisi es pot datar amb aquesta precisió d'un dia concret? No, evidentment no es pot datar, perquè una crisi és un periple. Però sí que hi ha alguns actes simbòlics que ens fan donar una referència. En aquest cas, l'acte simbòlic és la caiguda d'una banca nord-americana anomenada Lehman Brothers, que va ser la primera que va fer un terrabastall enorme al fer suspensió de pagaments, i amb aquest terrabastall va arrastrar empreses subsidiàries, a bancs, a creadors, a proveïdors, a tothom que es relacionava. Es considera que tan forta va ser aquesta caiguda que avui sí que la podem prendre com a data originària de la crisi. No puc deixar de dir una dada que em penso que ens hauria d'escandalitzar a tots. Aquesta penosa banca nord-americana, anomenada Lehman Brothers, tenia un director per Espanya. El director per Espanya es diu Luis de Quintos i és l'actual ministre d'Economia d'un tal Mariano Rajoy. Val la pena que sapiguem aquestes coses. Molt bé, aquesta crisi va començar, com dic, a l'octubre del 2000, però al setembre del 2008, i de fet, ningú, almenys a casa nostra, va mostrar una gran reacció pública fins a aquest famós 15 de maig d'ara fa dos anys. Sí que és veritat que hi havia hagut manifestacions, per exemple, fins al 14 de maig, el dia abans, els sindicats majoritaris havien convocat una manifestació que no va estar pas malament d'audiència, cas més petita que la 15M, però que ja en certa manera també significava aquesta protesta. La protesta es va anar extenent, però com vosaltres sabeu, la manifestació aquesta de la 15M no es va acabar, perquè en el moment en què el recorregut s'havia esgotat a la plaça de Catalunya, la gent va dir, ara ens hi quedem. I en aquell moment van començar les famoses acampades del 15M, sigui a plaça Catalunya, sigui a la plaça de l'Ajuntament de València, sigui a la Puerta del Sol de Madrid, sigui on sigui, de persones que d'una manera, jo diria, molt adequada, es van estar dos, tres mesos asseguts allà, fent una cosa que és importantíssima i que es diu pedagogia política. Jo penso que el gran actiu del 15M ha estat ensenyar-li a la gent com van les coses i com podrien anar d'una altra manera. I també, sobretot, com nosaltres no som els culpables de la crisi, malgrat que ens vulguin fer saber. Tota aquesta pedagogia que es va fer, a través de debats constants, més d'un i més de dos, i més de 100 de vosaltres, hauríeu passat per la plaça de Catalunya en aquell moment, i vareu constatar com hi havia aquí una pedagogia, una capacitat de discussió d'inútil. Després, evidentment, amb el pas del temps, això no es podia mantenir, no és pràctic tenir 3.000 persones doncs, reunides sempre, el fet que era difícil de mantenir, i aleshores què va passar? Doncs va passar la segona part del que ha passat, que la gent del 15M es va dispersar. Jo diria que es va dispersar geogràficament i que es va dispersar temàticament. Geogràficament, perquè ara ja no està en la plaça de Catalunya, però hi són, en els barris, constantment. Jo no sé com ho teniu aquí al Poblenou, però sé de barris de Barcelona, que el grup dels indignats encara tenen, i també tenen les seves reunions permanents, tenen la seva activitat, té els seus cinefòrums, té els seus debats, etc. Ha continuat això en barris, en petites poblacions. Però com vosaltres ja sabeu, també ha continuat mitjançant una dispersió temàtica. I s'han parat plataformes dels ambulatoris, i plataformes de l'educació, i plataformes d'estrangeris, i plataformes de l'aigua, i plataformes de l'habitatge, i plataformes de l'iniciativa legislativa popular, i plataformes de l'altre. I això jo penso que és un gran èxit. I aleshores no ens podem pas donar per rendits,
no podem pas dir que el 15M es va acabar i es va parar. De cap manera, la flama continua forta i a més jo penso que hi ha una raó aquí per continuar forta, que és que les raons que ens van moure en aquest moment no únicament són les mateixes, sinó que són pitjors. I per tant vol dir que hem de continuar. Fins i tot sorgint novetats, que en aquell moment no pensaven que existien. El famós surt dels aerofaltes, per exemple, una gent que activament i manté la flama del 15M de l'aeroport. Per tant, jo diria que hem d'estar contents. Hem d'estar contents d'aquesta celebració, que recorda 2 anys de lluita i que penso que obre la porta a molts anys més de lluita. Però el fet d'estar contents no vol dir que hagin d'oblidar les mateixes raons que ens van portar aquí. I ara, quan encara les llegia, el reguitzell aquest de propostes, m'he donat compte que no podia haver fet la conferència, perquè són exactament les mateixes. En aquest moment, allò que dèiem fa un quant temps continua sent exactament, exactament. Al contrari, hem avançat enrere, perquè les xifres d'atur han augmentat, la precarietat de la gent, els que s'han quedat sense pis, els que s'han quedat sense pensió hospitalària, tots estan pitjor. I nosaltres no podem perdre gens ni mica l'esperança que les coses siguin millor. Perquè penso que objectivament han de canviar. Tenim mitjans suficients perquè les coses aquí i arreu del planeta funcionin bé. Però resulta que no ho posem en marxa i la gent acaba vivint malament. Tot, i sota el risc de repetir-me de coses que ja li he dit, sí que voldria posar l'accent, no sobre els 8 punts, que potser ho faria massa llarg, però sí sobre alguns que segueixo considerant fonamentals. El primer, repartiment del treball. Les xifres d'atur han augmentat colossalment. Estem superant el llindar dels 6.200.000 aturats. Potser siguin una mica menys, potser sí, perquè allò que es diu que és una gira, com que precisament és una gira, es veu quina és, i per tant no la podem avaluar. Però de cas és evident que hi ha un patiment enorme, de gent aturada de tota la vida, de gent gran que es queda sense feina, de gent jove que no troba la primera feina, d'immigrants que van venir voluntat de la feina i que l'han perdut, de mestresses de casa que encara resulten de vegades l'únic aliment de la família. I en canvi, l'atur no es resol. I us asseguro que no es resoldrà mai per molts eurovegues que vinguin, per moltes bestieses d'aquest estil que ens proposin. I a mi em fa vergonya, i ho dic públicament, vergonya que la Generalitat apostés per una forma de creació de treball, com això que es diu eurovegues, que és la degradació absoluta de la condició humana, és el xoc, és la prostitució, és el frau fiscal, és la droga, ho és tot. I un govern com el català, que diu que és el dels millors, doncs pretengués fer augmentar la gent que treballa aquí amb una promesa falsa, feta per un senyor que es diu Adelson, que és un dels més grans mafiós i nazis d'Estats Units, que ha destruït una ciutat nord-americana que es diu Las Vegas, i que el govern català d'aquí anava a córrer cuita per seguir-lo a veure si volia estar aquí. Per sort no ha vingut aquí, però per desgràcia dels del Coventes ha anat allà. I això sí que jo també em sap greu per ells. Bé, doncs per molts eurovegues que vinguin, i esperem que no vingui mai cap, el tema no es resoldrà. I només no es resoldrà d'aquella manera que deia, que és repartir entre tots el treball existent. Algú dirà, això és una utopia? Potser sí, les utopies se'ns mouen. Però no és tant d'utopia. A França, fa 10 anys, el primer ministre francès, un tal Lionel Jospin, va canviar per decret la jornada laboral. La va traspassar de 8 a 7 hores diàries. Això significava que la jornada setmanal passava de 7 a 40 a 35. Sobrarien 5 hores per treballador. I les 5 hores que sobraven per treballador les vaig ficar en els aturats. Encara que el que diré pugui ser una mentida, en pocs mesos França va reduir dràsticament tot l'atur que hi havia en aquest país a França. I algú dirà, esclar, però costa dels treballadors. Perquè abans els treballadors cobraven 40 perquè treballaven 40, ara els treballadors cobren 35 perquè treballen 35. Sí, però no. El govern francès ho va fer molt bé. I els va dir als treballadors, escolteu, abans vosaltres cobraven 40 perquè treballeu 40, ara per culpa meva només cobra 35 perquè he treballat 35. Doncs jo, govern, que sóc culpable, us pagaré cada setmana 5 hores en concepte d'atur. De manera que cobrareu 35 hores treballades i 5 hores aturades. Estareu cobrant més o menys
les 40 hores que cobrava abans. I la gent es preguntarà, i com pot el govern francès pagar-li 5 hores d'atur a cada treballador? Senzillament, per què el govern francès ja no ha de pagar les assegurances d'atur dels aturats? Perquè els aturats han desaparegut, com acabo de dir. Em sap greu que sent com és l'estat espanyol, aquell de la Unió Europea que més aturats té, cap partit polític, els d'Iniciativa té una cosa molt per damunt una vegada, doncs cap partit polític hagi fet una proposta de gràcia. Penso que s'ha de repetir el debat. Qui ho pot fer? El govern, ho va fer a França. Però qui més ho pot fer? El treballador. Jo tenia un antic alumne, pobret, mai trobava feina. Un dia em va veure una mica més content i em va dir, escolta, ja tinc feina. Molt bé, quina feina has trobat? Recordes a Polònica que també era l'alumne teu? Sí? Doncs aquell va venir sol i va trobar feina de seguida. Però ara volia fer un màster i no li donava temps. Els dos junts van anar a veure l'amo i li van dir, escolta, si en lloc de treballar això 8 hores, aquests quatre en treballés 4 i jo en treballés 4, no ho podríem fer això? L'amo, curiosament, va dir que sí, perquè com sabeu els amos acostumen a dir que no, però en aquest cas va dir que sí, i ara estem repartint el treball, ell de feina i jo no fer. Qui més ho pot fer? L'empresa. El govern, el treballador i l'empresa. Ara es compleixen justos 30 anys d'una visita que vaig fer a principis de l'any 83 a Guipúscoa, i més concretament a una població de Guipúscoa que es diu Mondragón. A Mondragón hi ha una cooperativa, ja reconeguda des de fa 50 anys, que en aquell moment estava especialitzada en fabricació de les cocines Fagor, que potser ho conegui. Em van explicar que estaven en un moment de crisi, no tenien demanda de cuines i havien de ser reduir la plantilla. Molt, perquè tenien 35.000 treballadors i volien reduir la plantilla fins a 30.000. Els van dir els treballadors, nois de vosaltres, servien al carrer. Els treballadors van dir, de nosaltres, al carrer ningú. Això és una cooperativa. En una cooperativa, l'amo i el treballador és la mateixa persona. No ens acomiadarem nosaltres mateixos, ens quedem tots. I aleshores, els de la direcció els hi van dir, d'acord, teniu dret, us quedeu tots. Però d'aquí un any no us queda ningú, això no hi ha ni un any. I aleshores, els treballadors, amb bon criteri, li van fer una proposta. I li van dir, mira, si tu vols reduir de 35.000 a 30.000 el número de treballadors, el que estàs dient és que et sobra el 15% de la plantilla. El qual és el mateix que dir que et sobra el 15% del total de salaris que paguis. El que has de fer és rebaixar-nos un 15% del sou a tots 35.000. Estaràs estalviant la mateixa quantitat i ningú anirà al carrer. I efectivament, això ho han fet. Es van agradar el cinturó i van resistir. És trist perdre un 15% del sou? Per descomptat, però més trist encara és perdre la feina. Van estar una temporada, tenien un sou més petit i una feina més petita, els temps es van girar millors, van poder recuperar la feina perduda, van tornar a les seves hores de sempre, i no únicament això, sinó que aquests de Mondragón van tenir una forta injecció de capital. Aquesta forta injecció de capital en van fer una inversió per adquirir una cadena de supermercats que es diu Eroski. A hores d'ara, no tenen 35.000 treballadors. Tenen 87.000 treballadors. És la cooperativa més gran d'Europa i no acomiada la gent. El tema laboral té també les seves funcions. I encara en aquell moment em van explicar una cosa que també em va semblar ben interessant, que és que dins d'aquesta cooperativa funcionava allò que ells anomenaven la forquilla salarial. Què volia dir? El diferencial entre el sou més alt i el sou més baix de l'altre. Un diferencial que havien establert amb una proporció de 3 a 1. Director general, 305 pessetes. Últim treballador, 100.000 pessetes. Em va semblar raonable, sobretot perquè estem acostumats a parlar de sou mínim i mai parlem de sou màxim. Anava bé establir aquesta proporció. I vaig quedar content. Vaig quedar content, fins que ara fa un parell d'anys, un dia vaig coincidir a Barcelona amb un xipat. Es va posar a parlar i va resultar ser treballador de Mondragón. I vaig dir, escolta, fa gairebé 30 anys es vaig venir a veure i em van parlar de l'existència d'una forquilla salarial que anava de tot això. Encara ho manteniu això. I em van dir, home, diu, la forquilla sí, però el 3 o 1. Perquè han arribat uns directius nous, han demanat un sou més fort i ara hem establert una forquilla basada en una proporció de 9 a 1. Home, dic de 9 a 1
em sembla. I vaig quedar un pèl disgustat. Però només una mica disgustat. Perquè ara un parell de mesos, no sé si ho vols llegir al diari, hi havia una petita nota d'aquelles breus d'economia que deia la cooperativa de Mondragón, avui de compte, els moments de crisi que estem atrevessant, ha decidit reduir la seva forquilla estudial. I de nou, l'ha passat a 6-1. No està mal, tampoc està bé, però és una mica de millora. Però mira tot, quan ja vaig coincidir per aquest xifrat i em va explicar això del 9-1, va coincidir que en els mateixos dies amb què Estats Units havia fet figa una gran empresa de cotxes, que es diu General Motors, una de les primeres empreses més grans de fabricació de cotxes del món. Vaig llegir un informe sobre General Motors i resulta que General Motors també tenien forquilla estatal. No anava 10 a 3, ni 10 a 6, ni 10 a 9. Anava exactament d'1 a 750. Em vaig preguntar si a l'estat espanyol hi havia alguna empresa que també es mantingués amb aquesta evolució. Em vaig llegir cautelosament les 35 empreses d'allò que configura el que s'anomena l'IBEX 35 i no em vaig trobar. Però em vaig trobar una que si no arribava als 750, ja ho diré, mantenia una evolució d'1 a 600. Vaig mirar quina era i és una que tots coneixem i que es diu Banco de Bilbao, Vizcaya, Argentina. I resulta que a la Banca de Bilbao, Vizcaya, Argentina hi havia un treballador, això sí, tampoc cal passar-se gaire, un sol, que mantenia una proporció de sous d'1 1.500 respecte als altres treballadors. Cobrava ell com 1.500 companys. Em vaig preguntar qui era aquest treballador tan privilegiat. Resulta que era l'antic conseller delegat de l'empresa. Era un senyor que es conserva de l'espavilat dels negocis, li feia ombra al president. El president tenia por que el fiqués fora i abans que passessin aconteixements més greus el va jubilar anticipadament. Me li va donar una pensió daurada i me'l va deixar de pagar. Aquest home, durant 3 o 4 anys, ha estat cobrant aquesta desproporcionalíssima pensió. Ara fa mig any que ja no la cobra, perquè fa mig any que aquest senyor ha trobat una nova feina. Aquest senyor es diu Goiri Goizar i des de fa mig any presideix una institució que es diu Bankia, amb successió d'un personatge que es diu Rodrigo Rato. Faig constar que si no es posava el diari, en els propers mesos, Bankia ens costarà a l'erari públic espanyol, és a dir, a tots nosaltres, 29.500 milions. Val la pena veure com estan les coses. I encara, si em permeteu, és una deriva que no hi té massa a veure, però que per veure com està el món, em farà gràcia aixecar. Quan aquests de General Motors van fer figa, el govern americà es va preguntar hem de deixar caure General Motors o l'hem de salvar? Tots sabem que el govern americà no és massa partidari de salvar empreses. Ells apliquen rigorosament allà on diuen el capitalisme neoliberal i, per tant, les empreses perdudes cagaran. Però el cas de General Motors era tan especial, era tan emblemàtic a l'empresa, que el govern americà va fer una excepció i va salvar a General Motors. Quants diners hi va posar? 50.000 milions de dòlars. Exactament la mateixa quantitat que l'ONU demana per erradicar la fam en el món. Però era preferible salvar General Motors i no pas erradicar la fam. Molt bé, la van salvar. Quan la van tenir salvada, el govern americà es va preguntar i ara què fem de General Motors? La tornem a privatitzar o la deixem com està ara, a mans públiques? Van decidir una solució solmòria. Meitat del capital serà públic, l'altra meitat serà privat. Però com que no es fiaven del capital privat, perquè ja els havia donat aquestes conseqüències en moments anteriors, van posar una empresa d'aquestes que van als generals americans, de management, una empresa d'auditoria, diguem-ne com vulguem, que era l'encarregada de vigilar General Motors. Em vaig preguntar quina era aquesta empresa, va resultar ser una empresa nord-americana que es diu Carlyle. El nom de Carlyle no us dirà res, però us diu molt. Sobretot en aquells que tingueu cotxe. El cotxe es vegi obligat a passar un cop a l'any a la ITB. No m'estimaria gens i mica que l'empresa que es posés a la ITB és una que es diu A+, que a hores d'ara en té pràcticament el monopoli a Catalunya. Doncs bé, aquesta empresa A+, fins fa 3 anys, era propietat d'Aigües de Barcelona. Però Aigües de Barcelona es va vendre aquesta empresa i la va donar a aquests americans que es diuen Carlyle. I com de sobte, fent una mena,
vaig voler veure qui s'amagava darrere de Carlyle. Carlyle té una llarga llista d'accionistes, però entre els accionistes més importants de Carlyle destaquen dues famílies de noms prou coneguts. Una família es diu família Bush i l'altra família, mira per on, es diu família Bin Laden. Exactament. Els Bush i els Bin Laden són socis de la mateixa empresa. I per cert, això no és cap novetat. Ja fa molts anys que els Bush i els Bin Laden treballen junts. El pare de Bush, tota la vida, perdó, el pare de Bin Laden, no el pare de Bush, el pare de Bin Laden, tota la vida, havia treballat al servei del avi Bush. Li controlava els pous de petroli. L'avi Bush li deixava avionetes perquè vigilés els pous de petroli. I com que sembla que no li deixava pas bones avionetes, una d'aquestes avionetes va estavellar i el pare de Bin Laden hi va perdre la vida. L'avi Bush va guanyar milions i milions i milions amb el seu negoci de petroli. I a part de poder pagar la carrera presidencial del seu fill i del seu nen, a l'avi Bush, dels diners que guanyava, en feia una destinació ben peculiar. Una part molt important dels seus beneficis sempre van a parar a una missió que tenia Alemanya i que es deia Adolf Hitler. S'ha de saber que la persona que des d'Amèrica més diners li va enviar a tota la vida de Hitler era l'avi de Bush. Potser que les de saber aquestes coses, perquè si no ens perdem el pèl constantment. I per tant també val la pena saber que cada vegada que paguem aquells 42 eurets que ens costa la ITV, uns sentiments d'aquests eurets aniran a la butxaca dels Bush i uns altres sentiments aniran a la butxaca dels Bin. Aquesta és la primera cosa que volia dir. Però anem a parlar-ne d'altres. I també ocupar-ne una que havia dit aquí. L'altre gran drama d'aquesta crisi i el que provoca les protestes gran de gent que és, senzillament, és el decaïment, la caiguda de l'estat del benestar. Pensions que queden congelades, ambulatoris que tanquen, alumnes més nombrosos per classe, menys mestres per aula, en fi, totes les desgràcies que tots coneixem de l'estat del benestar. Si l'estat falla, per què no atén el benestar? La resposta és molt senzilla, perquè no té diners. I el govern, si no té diners, per què és? Gairebé sempre unes dues coses. O bé perquè ingressa poc, o bé perquè gasta molt. Això també ens passa a nosaltres. Si no tenim diners, és o bé perquè ingressa poc, o bé perquè gasta molt. Li passa al govern espanyol que ingressa poc? Sí. Li passa que gasta molt? També. Que el govern espanyol ingressi poc significa que hauria d'augmentar els impostos? La meva percepció particular és que sí, que els impostos haurien d'augmentar. No aquests que ens toquen a tots, no l'IVA o la renda que estem pagant ara, sinó impostos a grans fortunes, impostos al patrimoni, impostos a les herències, tots aquests impostos penso que s'haurien de pujar. Però com que tampoc sóc un especialista fiscal, ho deixo. No sé, diguem, si s'han de pujar o no s'han de pujar els impostos. Però una cosa sí que sí, s'han de pagar. I això què ens porta? Ens porta la idea que deia cada vegada, el frau fiscal. Ell, repetint el que deia fa dos anys, l'avaluava amb 80.000 milions d'euros a l'any. I han pujat. Segons el darrer informe, són 93.000 milions d'euros a l'any. 93.000 milions, perquè ens fem una idea, què és? Doncs comparem el primer instrument. Es diu pensions. Quines pensions es paguen a Espanya? 5 tipus de pensions. Primera i més important, jubilació. Segona, viduïtat. Tercera, orfandat. Quarta, llarga malaltia. Cinquena, pensions no contributives. Què suposen aquestes 5 pensions de l'àrea pública espanyol? Exactament, el pagament anual de les pensions vol dir 115.000 milions d'euros. Però escolta, si recuperéssim els 93.000 de frau fiscal, les pensions podrien pujar un 80%. I en canvi què passa ara? Que es congela. Podrien pujar en un 80%. Però què caldria? Òbviament caldria fer pagar aquells que no paguen els impostos. I qui són els que no paguen els impostos? D'acord,
amb l'informe dels inspectors d'Hisenda, que el van elaborar a fa gaire, els que no paguen els impostos a Espanya són quatre grups de persones. Primer, nosaltres. Una mica de frau fiscal també fem, i tots no som conscients. El dia que ve la pista i no li paguem l'IVA, el dia que el dentista s'encaparra no donar nos factura, el dia que fa una classe particular i no la rebem, el dia etc. Fem petit, però fem frau fiscal. Segons els inspectors d'Hisenda, nosaltres, els ciutadans del carrer, fem una quarta part del frau fiscal que ja es paga. Però qui fa les altres tres quartes parts del frau fiscal? Segons els inspectors d'Hisenda, tres grups de responsables. Primer, grans bancs. Segon, grans empreses. Tercer, grans fortunes. Grans bancs, començant pels dos bancs que més frau fiscal cometen, i BRAC, Santander i Bilbao. El Santander té el desvergonyiment de dir a la seva pròpia memòria anual que té diners amagats en 15 paradisos fiscals. El Bilbao té diners amagats en 13 paradisos fiscals. El senyor Botín, president del Santander, té darrere seu 13 processos judicials criminals per força. La seva filla, Ana Patricia Botín, fa anys que no pot trepitjar Argentina. Serà empresonada immediatament per frau fiscal. Tota la cúpula directiva del Banc de Bilbao fa 3 anys va haver de dividir, perquè tots els directius del Bilbao estaven acusats de tenir diners amagats a les Bahamas, a les Bermudes, a les Caimán, a les Seychelles i no sé més. Grans bancs, grans estafadors. Qui més és gran estafador d'impostos? Les grans empreses. Si mirem els diaris dels darrers 15 dies, perquè si en mirem més enrere ens acabalarem, en 15 dies n'hi ha prou. Si no els diaris dels darrers 15 dies, què veurem? Doncs veurem el nom de 3 empreses acusades, les 3, d'estafar el 90% dels impostos que han de pagar. I quines són aquestes 3 empreses? Les coneixem tots. Google, primer. Amazon, que ens compra llibres, segon. I tercera, que la podem tots la butxaca, Samsung. Aquestes 3 empreses estafan el 90% dels impostos que haurien de pagar. I finalment, qui més amaga impostos? Grans fortunes. I en aquest cas, la veritat és que no cal ni que els amaguin, perquè el govern espanyol els posa més judici. El govern espanyol ha creat una cosa, un instrument, que es diu les SICAP, les societats d'inversió de capital variable. Aquells que posen diners a la SICAP, a final d'any, de la rendibilitat que no obtenen, no han de pagar, com pagarem nosaltres ara, que és el mes de la renda, el 15, el 20, el 25, el 30, el que hagi guanyat. No. Ells només paguen l'1%. Tenen aquest privilegi i, a més, és legal. I qui és el ciutadà espanyol que més diners té guardats a la SICAP? Segons el diari, un tal Emilio Botín. Mira per aquí. Grans bancs, grans empreses, grans fortunes, grans estafadores. I per tant és evident que mai podrem complir amb l'estat del benestar. Però si volem que aquest estat del benestar funcioni, i si volem sobretot que el que ens interessa, que és que la gent tingui una vida digna, no tan sols hem d'augmentar els ingressos, que ho hem de fer, sinó que també hem de regular bé les despeses. Si ara pregunto quines grans despeses tenim, tots coincidirem en que fan avis a Barcelona per fer-los-en, en què construeixen aeroports que després no s'estrenen, en què hi ha diputats que cobren fins als 100 anys, en què les dietes extraordinàries dels exministres, coses d'aquesta manera. D'acord. Però a part d'això, que és important i que s'hauria de reduir, jo penso que hi ha almenys dues despeses més que trenquen per complir l'estat del benestar i que no tenen cap mena de justificació. Primera, una, a la que ens sigui per raons històriques, m'hi dedico fa 40 anys. La despesa més absurda que ens podeu imaginar, la despesa militar. Com pot ser, i m'agrada que digueu ara amb la companya de Visió Fiscal, com pot ser que en un país en el que no hi ha cap tipus d'amenaça de ningú, ningú ens busca les pessigolles des de qualsevol part del món, el govern espanyol tingui el desvergonyiment de gastar cada dia 52 milions d'euros preparant la guerra. Repeteixo, 52 milions d'euros diaris preparant la guerra.
I no voldria que d'aquí us pensés que l'havia pogut enganyar, perquè si ara ha sortit d'aquest acte, algú se'n torna a casa seva i li pregunta a Sam Google, que malgrat que no paga els impostos, ho sap tot, quina és la despesa militar espanyola, Sam Google respondrà 26 milions d'euros al dia. I vosaltres dieu, doncs, escolta, bé, aquest home ja ens enganya de mala manera, perquè Sam Google té 26 i ell diu 52, amb què acabem? Qui us enganya? El govern us enganya, el govern. Sí, també. S'amaga, s'amaga. Què passa? Doncs que una institució que tots sabem que no és pas massa pacifista i que es diu OTAN, fa uns quants anys va treure una nota pública de protesta i recriminació en el govern espanyol, acusant-lo d'amagar despesa militar en altres ministeris. El govern espanyol sap que la despesa militar no és ben vista per l'opinió pública. I l'amaga. I a l'OTAN li deia, miri, vostè està fent un avió de combat i això ho passa per indústria. I vostè està fent una base militar i això ho passa per obres públiques. I així, successivament, amaga amb altres ministeris les despeses. Vàrem trobar la llista aquesta de l'OTAN, la vàrem aplicar al pressupost públic espanyol i ho tenim publicat a la nostra pàgina web de Justícia i Pau. Des de fa 16 anys, la despesa militar espanyola, segons els criteris de l'OTAN, és exactament el doble de la que ens diu el govern. I encara aquí caldria veure una cosa, que quan parlem d'aquests temes pressupostaris, una cara de la moneda és el pressupost i l'altra, més important encara, és la despesa final. Perquè tots sabem, si ens movem per institucions, que la despesa final sempre sol ser més gran que la inicial del pressupost. Portem 15 o 16 anys mirant això i us puc dir una cosa, de tots els ministeris espanyols, de tots, hi ha un ministeri que es diu Defensa, que cada any deu enormement ampliar el seu pressupost inicial. Alguns anys l'ha vist tan ampliat que l'ampliació del pressupost doblava el pressupost inicial. Impresentable. L'any passat, any 2012, era un any de rebaixes. Tots els ministeris espanyols, tots, van tenir un pressupost un 4% més baix que el que havien tingut l'any 2012. Però hi havia un ministeri, que es diu Defensa, que en lloc de tenir un 4% més baix, va tenir un 28% més alt el seu pressupost respecte del 2011. I al final, un pressupost ampliat, no pas per coses útils, sinó per fer inversions completament impertinents. I em poso un exemple. Una de les inversions més impertinents que està fent l'Estat espanyol és el que correspon a la construcció d'un avió de combat. Espanya construeix un avió de combat, no pas solet, ho fa amb Anglaterra, amb Alemanya i amb Itàlia. Fa uns quants anys, el que era primer ministre alemany, abans de la senyora Merkel, i que com alguns recordaran, es deia Schröder, va fer un discurs i va dir jo procuraré que Alemanya es desentengui d'aquest projecte d'avió de combat. I ho procuraré per dues raons. Primera, perquè és un avió que està resultant caríssim. I segona, perquè és un avió que s'havia dissenyat per atacar la Unió Soviètica, però mira per on la Unió Soviètica ja no existeix, no cal que el fem. Al cap d'un cert temps, el mateix senyor Schröder es va veure obligat a fer el segon discurs i va dir, jo ja volia ja abandonar el projecte d'avió de combat. Però industrials, banquers i militars no m'ho han permès. Escolti, qui governa la democràcia alemanya? El senyor Schröder? Suposadament escollit pel poble, o els banquers, els industrials i els militars. No cal que digui qui governa Alemanya, i molt em temo qui governa a tots els països. Aquí mai hem volgut marxar d'aquest projecte d'avió de combat. La veritat és que és la primera vegada de la història que ens hi conviden i estem més contents que la qüestió en castellà que un niño com zapatos nuevos. Però participar en aquest projecte ens costa caríssim. En el cas espanyol li suposa a l'erari públic 1.200 milions d'euros, perdó, 1.300 milions d'euros anuals. Què són 1.300 milions d'euros anuals? Segur que aquí a la sala hi ha alguna feina. Aquest any el govern ha congelat les pensions. Què estalviarà aquest any el govern espanyol a congelar les pensions? A fi d'any estalviarà 1.300 milions d'euros. No tenim 1.300 milions d'euros per pujar les pensions i tenim 1.300 milions d'euros per pagar l'avió de combat. Per nosaltres això és una barbaritat.
Però s'ha de reconèixer que 1.300 milions d'euros pel conjunt del projecte és poc, perquè alemanys, anglesos, italians paguen més que nosaltres. Espanya participa amb 1.300 milions d'euros. Això suposa el 13% del pressupost. Els altres tres països aporten l'altre 87%. Com que només aportem el 13% del pressupost, només tenim dret de construir el 13% del avió. I en concret, aquest avió, Espanya tan sols el construeix la cua i la esquerra. Si tenim en compte que altres països europeus, millor dit, en aquest cas Itàlia, en construeix l'ala dreta, ens podem preguntar raonablement si l'avió serà estable o no serà. I no cal que digui que la resposta és que no, perquè quan es van enviar per exemple, es va estragar l'avió. No podem fer aquestes bestieses, no podem fer aquestes bestieses. Ens hi va les pensions de la gent, ens hi va la seguretat social i les fem. I última cosa en aquest sentit, que poc voldria anar massa perquè hauria de fer una mica d'edat, però última cosa en aquest sentit, també recupero una altra de les coses dites. No hem de gastar més fes militar, d'acord? Però tampoc hem de gastar amb una altra cosa amb la que hem gastat moltíssim. I com es diu? Rescat bancari. Que quedi clara una cosa que la dic amb tot coneixement de causa. Els bancs no s'han de rescatar. Els bancs han de caure. I els banquers han de ser processats i, si convé, empresonats immediatament, només faltaria. Tinguem un ben clar. Els banquers, el jutjat i, si convé, la presó. I, en canvi, els estem salvant a tots. No, no els tenim que salvar. A Islàndia no els han salvat. El govern islandès es va negar a salvar els bancs. I com que el govern islandès no havia salvat els bancs, els acreedors d'Islàndia, que eren Alemanya, baixant bancs alemanys, bancs anglesos i bancs holandesos, es van presentar al govern d'Islàndia i li van dir, escolti, com vostè no salven els seus bancs, els seus bancs no ens paguen a nosaltres, a veure si s'espavila i salva els bancs. Què va dir el govern d'Islàndia? Que va dir, Ferran. Aleshores, aquests bancs acreedors, alemanys, holandesos i anglesos, van enfadar. Islàndia no és de la Unió Europea, però sí que és d'una altra institució germana, petita de la Unió Europea, que es diu l'EFTA, que havia creat Anglaterra quan encara no era de la Unió Europea i que després ha deixat en mans d'Islàndia, de Suïssa, de Liechtenstein, de Noruega, d'altres països. Aquesta banca creadora holandesa i britànica es va dirigir a l'EFTA i li va dir, escolti, que Islàndia no paga, a veure si vostès que estan per sobre els hi fan pagar. Ara fa pocs mesos, potser va llegir el diari. El tribunal de l'EFTA sentencia, no s'ha de pagar, mai s'ha de salvar en els bancs, mai. Aquí sí s'ha de salvar els clients, que és una cosa molt diferent. Però els clients ja estan salvats, perquè hi ha un instrument del Banc d'Espanya, que es diu Fons de Garantia de Dipòsits, que diu que si el banc amb el que treballem va malament, ells ens garanteixen fins als primers 100.000 euros que tinguem a la compte corrent. Algú dirà, home, i si en tinc més de 100.000? Mira, si en tens més de 100.000, la veritat és que en tens molts. Però, per altra banda, sempre em podries posar 100.000 en un banc, 100.000 en un segon banc, 100.000 en un tercer banc, i ja tens el banc de 400.000. Els bancs no s'han de salvar. Els clients ja estan salvats. I què han fet aquí? Doncs a correcuita, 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 hem anat a salvar els bancs. D'aquesta nova temporada a la que estem ara, el primer banc que es va salvar, no de fa 50 anys, que es venien salvat d'altres, d'aquesta nova temporada, el primer que hem salvat és la Caja de Ahorros de Castilla-la-Manxa. Què era la Caja de Ahorros de Castilla-la-Manxa? Doncs una caixa que va fer un forat com una catedral. 3.900 milions d'euros. El govern espanyol va anar a córrer cuita a cobrir els 3.900 milions d'euros. Què són 3.900 milions d'euros? L'equivalent de 3 anys que pujava de pensions. Però van preferir salvar la Caja de Castilla-la-Manxa. La van salvar. Per què la Caja de Castilla-la-Manxa havia caigut amb aquest forat tan gran? Per dues raons. Primera, perquè els seus directius donaven crèdit, però no donaven crèdit a la gent, els donaven crèdit ells mateixos i no el donaven. I en segon lloc, perquè la Caja de Castilla-la-Manxa va fer una gran inversió
construint un aeroport a Ciutat Real, en el que aterren els mateixos avions que Castelló, és a dir, Cardiff. I qui eren els responsables de la caixa de Castella la Manxa que van dur la banca en aquesta situació? El president i el vicepresident. Qui era el president? Un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Moutón. Si tu detens una estona mirant qui és aquest senyor, et dones compte que fins a les darreres eleccions generals aquest senyor era senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I si mires qui és el vicepresident, et dones compte que és un senyor que es diu Ignacio López del Hierro, el nom del qual no et diu res, exacte, fins que coneixes el nom de la seva senyora, que mira per on es diu Dolores de Cospedal. Aquesta és una mica la realitat en mans del sistema. I per tant, hem de buscar alternatives. Igual que deia, una possible alternativa, en el cas que he explicat abans del treball, és repartir entre tots el treball existent. Voldria acabar dient que també en el tema bancari l'alternativa té un doble nom. I es diu, per un costat, banca pública i per un altre costat, banca ètica. Banca pública. Tots aquests bancs rescatats, ja ho dèiem ara fa un any i mig, haurien de passar mans públiques. No els podem privatitzar i regalar-los per un euro simbòlic al Sabadell o a la Caixa o al Santander. Això no pot ser. Hem de fer uns bancs que estiguin al servei dels ciutadans, que si el rebut diner públic serveixin aquests diners per donar crèdit a la gent. No ho fem. Banca pública en primer lloc. I que més? Banca ètica en segon lloc. Que quedi clar, estem parlant de banca ètica, no pas de banca cívica, que a vegades el que som confós. Perquè hi havia una gent espavilada, que mira per on es deia Caja de Ahorros de Navarra. Van contractar un local de màrqueting, i aquest de màrqueting els va dir que dient-se Caja de Ahorros de Navarra no farien res, que més volia buscar un nom més ganxo, i els va aconsellar que estiguessin Banca Cívica. I efectivament, Banca Cívica tenia més ganxo i aconseguia més clientela. Però Banca Cívica d'ètica no en tenia res. Primer, per la trampa que feia molt nom. I segona, perquè com està místic, convençut, la banca cívica era la tercera institució espanyola amb més interessos d'inversió en l'indústria d'armament. La primera institució espanyola amb més inversió en l'indústria d'armament es diu Bilbao Vizcaya. La segona es diu Santander. I la tercera es deia Banca Cívica, perquè com molts saben, Banca Cívica fa 6 mesos que no es diu Banca Cívica. Banca Cívica se l'han menjat i ara es diu La Caixa, que s'ha convertit en la tercera institució espanyola amb més inversió feta a l'indústria. Per tant, no estem parlant de banca cívica, estem parlant de banca ètica. En el moment entès que el nom de banca ètica és completament incomprensible. Mai hi havia juntes ningú les paraules banca i la paraula ètica. Una vegada em va telefonar un periodista i em va dir, escolti, a vostè li interessa això de la banca ètica? Home, dic, penso que és una opció de futur, sí que m'interessa. Diu, però vostè s'ha donat compte que la banca ètica és un oxímoron? Dic, miri, perdoni, però jo el sentit de la paraula oxímoron no sé quin és. Com vostè no m'ho expliqui, no farem res. I aquest senyor molt amablement em va dir, oxímoron és aquella paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules, en què la primera desmenteix el sentit de la segona i la segona desmenteix el sentit de la primera. Perquè és obvi que quan jo pronuncio la paraula banca estic desmentint el sentit de l'ètica i quan pronuncio la paraula ètica estic desmentint el sentit de la banca. Em va agradar aquesta idea de l'oxímoron, tant em va agradar que em vaig proposar a mi mateix fer-me una petita col·lecció d'oxímorons. Vaig abrir una llibreta i vaig posar oxímorons. Primer, banca ètica. Però esclar, perquè una col·lecció tingui sentit no pot tenir només una peça, una col·lecció ha de tenir més peces. I vaig pensar, i quina altra peça posaràs a la teva col·lecció d'oxímorons? Vaig tenir sort. Vaig sortir al carrer, en aquell moment passava una furgoneta, i la furgoneta deia carpinteria metàl·lica. O serà carpinteria o furgoneta, què vols que et digui? Total, que la cosa funciona amb banca ètica i carpinteria metàl·lica. Aquells dies estava en plena guerra d'Iraq, vaig escoltar les notícies i per les notícies van dir, en esta població, òbviament iraquí, ha caído fuego amigo,
Ni com, o serà fuego, o serà amigo, que vols que tingui. Total, que la col·lecció tenia banquètica, fuego amigo, carpinteria metal. Em troba company i em diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxigons. Diu, jo el veig ja. Diu, ell és curador més conegut de tots. Dic, quin és, home? Diu, aquell que va popularitzar un còmic nord-americà que es deia Groucho Marx. Dic, sí, sí, ja sé qui és aquest. Dic, què va popularitzar aquest senyor? Home, tinc un oxigolón que es diu intel·ligència militar. Em va salvar de la web. I encara no fa gaire temps em vaig trobar un company aquí a Barcelona i em va dir, mira, diu, ara s'està creant una nova ONG. Dic, ara ja n'hi ha moltes, no vindrà d'una, però com es dirà aquesta nova ONG? I em va dir, es dirà, aduaners sense fronteres. Com es pot entendre, és una altra expressió, però bé. Bé, independentment de la drometa que es pugui fer pel nom, és evident que avui aquí a Barcelona podem anar a Fiare, podem anar a Trios, podem anar a Incocredit, podem anar a COP57, podem anar a Acció Solidària contra l'Atur. I tenim ja algunes institucions petitonetes, encara no es donen tot el servei bancari, potser encara ens hem de seguir recolzant amb algun banc convencional, però de totes maneres ja es donen una panòplia gran de possibilitats perquè puguem complir amb el que desitja la banca ètica. I què és el que desitja la banca ètica? Fonamentalment, tres coses. Primera, transparència. Que sapiguem on van acabar els nostres diners. Perquè un banc convencional no ens ho diu. Tu vas al caixer automàtic, tu vas a la finestreta, t'agafen els diners, els posen al calaix i allà s'hi queden. I no et diuen que els fan servir. Negocis. Molt bé. En canvi, la banca ètica no m'hi diu, hem invertit aquí, aquí, aquí i aquí. Que li agrada bé, si no, no ho diu. Segon, la banca ètica ofereix allò que es diu criteris negatius. Mai invertirem en armes, mai invertirem en drogues, mai invertirem en prostitució, mai invertirem en tabac, mai invertirem en l'explotació infantil, mai invertirem en el cap de la fi, en negocis bruts. Perquè es pot donar perfectament el cas, com per exemple els hi passa, els amics i companys de Tarragona, que com sabeu estan ja fins al barret de vendedors i d'espoi, de contenidors i no sé què, i de davantat surt per una ventanola de Montdroja i un sol rialler, amb una pancarta que diu nuclear, no és gràcies, no, gràcies. I surt el diumenge, està molt content, fa una manifestació, se'n torna a casa, el dilluns cobra la nòmina, i què fan? La introdueixen al Bilbao Vizcaya, que és el màxim finançador de nuclears al país. Tu no pots dir diumenge, nuclear, no gràcies, i el dilluns li van cap a Bilbao, i una mica de calorons, ara si comentem les inversions. Has de tenir una certa plaer. I finalment, que es dona la banca ètica? Criteris positius. Tot el que vostè em porti al banc hem de parar educació i cultura, la generació de feina i la producció del medi ambient. I d'aquesta manera jo sé que el resultat dels meus diners és possible. I puc fer coses per canviar. I encara una, estic ja apretant una mica massa, però com que he estat, ho vull fer. I que ningú surt aquí malament, eh? I no ho veig algú. Si realment volem canviar les coses i entrar en aquest món que deia la banca ètica, potser que ens fessin mirar allò que es diu el fons de pensions. Perquè el dia que jo tinc 25 anys i tinc un sol cos, vaja, que passa que... Doncs, em faig un fons de pensions. I no el pots tocar fins que en tens 65 perquè no el deixes mal. I des dels 25 que el crees fins als 25 que els tanques, tu d'aquests fons de pensions, com molt, en saps el tant percent d'interès que durant la gent d'any. I no saps res més. I durant 40 anys els teus diners es mouen per la indústria d'armes, per la indústria de la contaminació, per la indústria de l'explotació infantil, per tota mena d'indústries brutes. I tu, ni te n'enteres. Al contrari, vas pel carrer una pancarta que diu això no ho vols. També hem de començar a pensar en canviar aquesta societat d'una manera seriosa. Aquest seria per mi una mica l'element bàsic aquí avui. Hi haurien més coses, però ja he arribat tard, s'ha fet tard, i una mica de data ens hi anirà tots. Gràcies. Ara farem un torn obert de paraules perquè tingueu la vostra pregunta, comentaris. Però abans la nostra companya Isabel us parlarà de la campanya d'objecció fiscal que estem fent al Poblenou, que volem ser coherents.
Hola, és que aprofito l'audiència de l'Arcadi perquè nosaltres no la tenim. I l'altre dia vam fer una xerrada i no va venir gaire bé ningú, per tant ara que estic a tots i que no us podeu escapar. Us comento que hem començat la campanya per l'objecció fiscal, tal com deia l'Arcadi. Nosaltres proposem no deixar de pagar uns diners a Hisenda, per una part per la despesa militar i per l'altra per no pagar el deute, aquest famós que dèiem als bancs. Per tant, nosaltres proposem que aquests diners que no pagarem a Hisenda es reverteixin en tres projectes d'aquí del barri que tinguin una funció social. És a dir, proposem que, que aquests diners vagin a parar a la cooperativa Recuperem, que són els que ens faran el sopar avui, a l'espai de salut de la Teixidora i a la xarxa de suport als assentaments que té la SER, que estan a l'associació de veïns, allà on propera-nos. Tothom que ho vulgui fer pot baixar-se tota la informació de la web de l'Assemblea Social, que hi ha una pestanyeta que posa l'objecció fiscal, i a més els dimarts, a partir ja del dimarts d'aquesta setmana, ens podeu trobar aquí de 7:45 a 8:45 i també us informareu. O sigui que a veure si som tots coherents i podem fer una desobediència civil que ens porti a protestar amb alguna cosa concret. Val? Està molt bé. I només vull afegir gairebé aquestes alçades del vespre una petita nota complementària. Quan tu deixes de pagar la part que va haver de vèncer, poden passar dues coses. Que Hisenda s'hi fixi o que no s'hi fixi. Que Hisenda no s'hi fixa, segueix. Que Hisenda s'hi fixa, et persegueix. I et diu, escolti, vostè pagui la quantitat que m'ha deixat de pagar per l'objecció fiscal. Que no és que tu no l'hagis pagat, perquè si tu practiques l'objecció fiscal, abans de fer-la, agafes la quantitat que vols objectar, normalment és el tant per cent sobre el pressupost de l'Estat, la descomptes, però no perquè descomptes, te'n vas a dir pis, te'n vas a amnistia o te'n vas als projectes que ara t'ho deies. I ara aquí tenen un preguntet, amb el qual tu vas finalment a Hisenda i dius, miri, jo hauria de pagar 100, o li hauria de pagar 500, però que d'aquests 100, 5, són els que estaran malament, jo me'ls he gastat bé, i aquí te'ls rebut de la cooperativa aquesta, de forma els hi anava aquest 5. I sempre tinc que dir, escolti, vostè doni el que vulgui, però el que m'ha deixat de pagar no està pagat. Et persegueix, et posa multa, i com que no fas cap cas, al final t'embarca. Fins aquí normal, i ara ve l'anècdota. A hores d'ara, seguint el reglament de recaptació, Hisenda va a la teva compte corrent i et pren aquest mes. Però abans Hisenda no està autoritzant a anar a la teva compte corrent a buscar aquests diners si prèviament no havia fet un tràmit, que es deia anar a casa teva a buscar allò com llenguatge de Hisenda en deien bienes embargables suficients. I t'escrivia el disseny i deia, escolti, m'estaldeu aquests 50 euros que no m'ho pagat, ja. Estan dir, no m'ho has pagat i no puc anar a la seva compte corrent. Dimarts que ve dels 9 del matí, estic a la porta de casa i li vindrem a buscar i a més em pagava el suficient. I tu et posaves a la porta de casa, una cafetera espatllada, un televisor que no funcionava, una bicicleta trencada, tres o quatre coses més, i venia aquest disseny i deia això, posa euros això, tot això, posa això, 5 euros això, 20 euros, ja gairebé ho tenim tot, o no ho tenim tot. I si no ho tenim tot, la diferència la buscava en el banc. La cosa més divertida va ser que fent aquesta pràctica, que ara ja dic no es pot fer perquè ara van directament al banc, abans sí que es podia fer, uns espavilats i bons i companys del País Basc es van donar compte que entre les pienes embargables també hi figuraven gats i gossos. També no era, quan arribava el disseny, i deixava allà el 12 que pensen allà, que el disseny que s'havia d'endur les esgarrapades, que les conec, i a més, segons el reglament de recaptació, alimentar-los durant el temps que donen barro, que òbviament es preveia infinit. De manera que els valors de set van canviar, i ara tristament que no la contra. Bona nit. Ah, sí, es pot, evidentment, es pot recórrer, no per recórrer. Sí que es pot recórrer. Hi havia un diputat del Parlament de Catalunya que tenia bons atacats al Parlament i que va fer això que tu dius, va recórrer. No li va donar raó, no li va donar raó, no li va donar raó, no li va donar raó. I ara fa pocs mesos tampoc li donar raó, però li dic no raó. Aquest home què feia? Imagina't que havia deixat de pagar 50 i que amb els embargaments i la multa i tot, ara li havien pres 90 de la compte corrent.
Què ha dit la sentència? Ha dit, miri, els 50 vostè els ha de pagar. No hi ha cap institució a Espanya que permeti no pagar la despesa de vida. Però els altres 40, a vostè l'Hisenda li ha usat com a càstig. Hisenda només pot posar càstig si el declarant té voluntat defraudadora. I vostè voluntat defraudadora no l'ha dit mai, perquè des del primer dia anant amb el rebudet d'aquest de la mà. Per tant, com que vostè no ha defraudat la voluntat defraudadora, la sentència és que els 50 se li ha dit i els 40 que els toca. Alguna pregunta? No, és en relació a l'objecció fiscal, anem afegint objeccions, hem fet l'objecció a la despesa militar i també al rescat als bancs. La meva pregunta és si és un gran, és una manca de sentit afegir aquí l'objecció al dèficit fiscal, és a dir, si aquesta situació a menys pels catalans no és igualment injusta i si no caldria doncs també afegir aquesta llista aquest tipus d'objecció fiscal, si no està a la mateixa naturalesa o és del, o té el mateix sentit. Aquesta és que hi ha una pregunta per algun professor d'ètica que sóc jo, no sóc, perquè també hem de reconstruir jo deixar de pagar la despesa militar, em sembla bé, per la mateixa raó que els fills directors de consciència deixaven de la vida, perquè la guerra mata, i la guerra mata, i per tant, el dèficit fiscal mata, et fa malament, però matar, no acaba de matar. Per tant, aquí ara mi se'm posaria un problema, diguem, de categoria ètica. I penso que hi ha un professor d'ètica que pensaria que sí, i els que m'has dit, ja no tinc prou. Espera, primer d'any, eh? Hola, Mercadi. Volia fer una pregunta. Hi ha algun partit honest de Catalunya que realment li interessi al ciutadà de Catalunya i la seva economia, tots aquests que es presenten? La meva opinió és que no tots els partits són iguals. I que hi ha que són més honestos, el 100% que s'ha llegit, com que de dos lados el 100% de poc ningú serà, però hi ha alguns que van més a prop dels ciutadans, no? Ja sabeu que ara he llegit amb una mena de projecte amb moltes forcades, però tenim ganes que s'hagués una candidatura única, i de moment hem pensat en tres partits que a Catalunya podrien ajudar en aquesta proposta, el qual no vol dir que siguin els únics. I hem pensat en Iniciativa per Catalunya, hem pensat en Esquerra i l'Alternativa i en l'Escola. Que n'hi poden haver-hi més, que dins del PSC hi ha gent d'allà, d'acord, que dins fins i tot d'Esquerra Republicana també, que algun despistat de Convergència també, doncs, però al principi una mica la proposta nostra és de cara a aquesta situació. No sé si respon a la pregunta, però és menys. No, la pregunta era per quins moviments socials, els que vulguis, moviments socials tots i més, moviments socials de les hipoteques i moviments socials el dels ambulatoris i els de l'educació i els de la sanitat i els dels transgènics i els del no amat i els de l'aigua i el riu és vida i tot. Hola, jo volia tocar el tema d'Islàndia, que moltes vegades hem posat exemple, i que ara doncs, la gent s'ha desencantat una mica de la coalició aquesta d'esquerres que governava fins ara, i per això m'imagino per l'aparició també de partits polítics més minoritaris, la gent ha tirat més cap a la dreta i una mica què penses d'això? Mira, no ho he sentit gaire, però pel poc que vaig llegir, aquest partit de l'Espanya tampoc vol pagar. Seran tendències polítiques de l'esquerra, però pel que fa al pagament, veure com això estan bastant units, però poc que he llegit, segur que sí. Hola, bona tarda. Mira, Mercadi, con referencia
referencia a esto de la reducción de la jornada de trabajo, que estoy de acuerdo con ello, echo a faltar y te pregunto a ti, ¿qué opinas sobre los medios de comunicación que normalmente no suelen hablar del tema este? O sea, no le dan popularidad para que la gente vaya tomando conciencia de que hay que trabajar menos horas para que puedan trabajar más personas, ¿no? Esa es una pregunta. Més aviat el contrari, els mitjans de comunicació que pretenen és que comprem cada vegada més i que tinguem cada vegada més hores de treball, que coneixem consumidors atents i correctes i com demanen. Per tant, van en direcció contrària a com s'hauria d'anar. No ens ha d'estranyar, perquè qui són els amos dels mitjans de comunicació? Dels grans diaris espanyols, els amos són els bancs. La televisió o bé és pública en mans del PP, o bé és privada en mans encara de Rousseconi i no sé més. És a dir, que es fa aquests mitjans de comunicació d'ara estem que ho fem bé, no en desendar. Sí, però me refiero també acerca de los periodistas, los debates que hay y tal, los comentaristas que salen en radio, en prensa, en televisión y tal, no suelen tocar el tema este. Y hay gente de izquierda, gente de muchas partes y tal, y no suelen hacer comentarios cuando hablan de la crisis, del desempleo. Sí, los sindicats tampoco. Exactamente, tampoco. Pero claro que lo hacen, lo dispersan. Bé, no sé, penso que el tema dels mitjans, per la que em vaig comentar, és un tema molt sucós, ara que hi ha temps de tractar-lo, però m'hi preocupa molt, perquè els mitjans no ens diuen res del que ens haurien de dir. Estem en la societat de la informació i de la comunicació. I no em refereixo només al tema del repartiment del treball. En qualsevol tema no sabem res del que passa. I poso un exemple que m'ha indignat tant que l'he posat ara aquests dies perquè la gent no en sap. Com molts ho recordareu, a Galícia s'està celebrant un judici per allò que es diu el cas Prestige, que és aquell vaixell que vam arrencar les costes que vam fer a les Illes de Plastilina, va deixar totes les costes per les Illes de Plastilina, que se'n va dir Chapapote, i han trigat 10 anys a jutjar els culpables. Qui ara en aquest moment a la banqueta dels acusats? El capità, que mentrestant pel Barça s'ha fet bastant bé, perquè ja en tenia 76, ja en té 86, no és el moment d'estar jutjat, però ja està. En segon lloc, el que és el primer maquinista, que es veu alguna responsabilitat, òbviament, també tenia. I en tercer lloc, el responsable del port, que des del port donava instruccions, que sembla que eren els jutjats. Molt bé, que aquestes senyors han de ser jutjats? No ho negaré. Per mi, que m'indigna, és que el màxim responsable d'aquest accident ni tan sols ha estat esmentat. I qui és el màxim responsable d'aquest accident? L'amo del Pedroli. L'amo del Pedroli era un senyor tan garret que no va posar les condicions necessàries per un bon transport. El Prestige era un vaixell que no tenia doble casc i segons la normativa internacional, un vaixell que porta el Pedroli ha de tenir un primer casc i un segon casc de protecció per si el primer casc falla. En el cas del Prestige, el vaixell només tenia un únic casc. Situació, per altra banda, incomprensible, perquè el ministre de Foment de l'època es deia Álvarez Cascos, però es veu que això no era un exemple. En segon lloc, l'amo seguia sent tan garreta que no havia formalitzat les pòlisses d'assegurança corresponents, amb la qual cosa les va poder utilitzar a les vegades. I en tercer lloc, l'amo seguia sent tan garreta que va col·locar en aquest vaixell 22 mariners, que en realitat eren 24, el capital periodista i aquests 22 mariners. Tots 22 novells completament al transport de petroli, gent joveníssima, que segons deia la premsa, mai a la vida havien trepitjat un petroli. De manera que no sabien res. L'amo només els havia posat perquè eren baratets. Qui és l'home d'aquest petroli? Posava el diari a França, no aquí, un diari que és tot el món. L'amo d'aquest petroli és una empresa russa, que es diu Alfa Group. I l'amo del Farouk és un senyor rus bastant conegut, que es diu Vladimir Putin. Ni una sola vegada el nom de Putin ha sortit enlloc. Aquests senyors porten turistes, aquests senyors porten remeses, ens porten el que sigui, i tots creadets de mala manera. El veritable responsable, uns i altres, els mitjans ens enganyen. I no només ens enganyen, sinó que nosaltres, gustosament, ens deixem enganyar. I si no ens deixem enganyar, com a mínim, ens deixem distreure, perquè fan tot el possible perquè queden distrets i fa de bo. I com ens distreuen?
tots ho sabem. Dimarts, Copa d'Europa. Dimecres, Copa del Rei. Dijous, Copa de la UEFA. Divendres, Miro Porto, no hi ha res. Dissabte, partit de passat el diumenge. Diumenge, el futbol a tota hora. Dilluns, res. I dimarts, torna a començar. Això significava que quedaven dos dies la setmana, que eren divendres i dilluns, sense futbol. Aquells que pensen per nosaltres i volen que nosaltres no pensem res de res, van decidir que dos dies sense futbol era greu, perquè igual ens tancàvem a casa, llegíem un llibre o fèiem coses poc pertinents. I aleshores van decidir que ens havien de fer. I van demanar a la Lliga de Futbol Professional que organitzés un partit, que em penso que és de segona divisió, pels divendres, i en retardés un, em penso que és de primera divisió, pels dilluns. I així tindria futbol els 7 dies de la setmana per assolir amb rapidesa la imbecilització total de la població. Però hi ha un problema, i el problema és ara, es diu mes de maig. Perquè el mes de maig s'acaba la Lliga, s'acaba la Copa, s'acaba la Copa d'Europa, i ara què farem fins setembre, mare de Déu? I quan llegirem 20 llibres seguits? No, no pot ser. Llavors van decidir que durant aquest temps, ja que no es podien imbecilitzar, ens idiotitzen. I van trobar dos instruments d'idiotització que llinden la construcció. Un es diu Telecinco i l'altre Intereconomia. I a partir d'aquí ens tenen baldats definitivament i no es vol quedar més. A veure, com que hi ha aquestes paraules demanades, podríem fer una cosa que dubes i després, eh, et sembla? Perquè si no, val? Però que 8 anys abans
jo havia sigut testimoni al Passeig de Gràcia de Barcelona d'una manifestació en contra del Banc Mundial, en què es van trencar vidres de botigues de luxe al Passeig de Gràcia, i que acabada la manifestació, a la plaça de Catalunya, la policia pagava amb sobres encès en aquells alborotadors que havien trencat vidres al Passeig de Gràcia. Tant d'així que diverses organitzacions van presentar una denúncia contra la Policia Nacional per accions violentes a les manifestacions. Això era mi va portar a pensar que el Consell que havia passat probablement era el mateix i que també allà hi havia hagut doncs, aquesta violència, que ho segueixo pensant, però que no he pogut demostrar doncs, com anys han passat. I per això em vaig fer enrere amb aquestes coses. Però de totes maneres, dit això, jo això en què seria la pregunta que feies després de seguir l'altre entremig, jo seria contrari a qualsevol acció violenta. Ara, els escratxes, les criòries en un parlamentari, sempre que no hi hagi violència, les accepto. És més, no les accepto jo. El president del Tribunal Suprem ha dit que els escratxes són perfectament legítims. I és legítim. Jo penso que això ve des del sol d'un diputat, que et diguin el que has de fer. Anglaterra s'ho veuen d'una altra manera. I Anglaterra els diputats què fan? Doncs mira, els dimarts de 4 a 8, els dimecres de 6 a 9, obren l'oficina, tu pots anar a l'oficina i dius, escolta, diputat, però que aquí no obren l'oficina, els has de visitar a casa, els has de visitar al balcó de la família, o els has de visitar. Per tant, a mi, això, sempre que s'actuï de manera no violenta, em sembla perfectament la gent. I a més em sembla un perfeccionament de la democràcia, perquè has intentat tenir un tracte directe amb aquest que ens ha passat. I pel que fa a la tercera qüestió del procés constituent, voldria deixar molt clar una cosa, altres encara no les sabem, però hi ha una cosa que sí que les sabem. No som, ni pensem, ni serem mai un partit polític. Mai! Al contrari, la intenció és agrupar a tots aquells que d'una manera o altra són contraris a la Constitució perquè en coalició conjunta puguem presentar una candidatura a les eleccions del Parlament de Catalunya, sent conscients que mentrestant ens perdem les municipals, ens perdem les europees i ens perdem les legislatives. I l'horitzó ens l'hem posat en l'any 2016, que és quan hi haurà les eleccions del Parlament de Catalunya, si no s'avancen, per entendre que allà, des d'ara fins a aquell moment, hi hauria temps per convèncer a molts indignats, per convèncer a moltes plataformes i per convèncer a alguns partits polítics que potser hauria arribat l'hora que facin un acte de generositat i vagin junts a unes eleccions, amb les quals es tenen majoria i el Consell del Govern a Catalunya. En el garantès i conscient de dues coses. Primer, que ni la Teresa Forcada ni jo ens presentarem mai candidats de res, no tenim només mínima funció política. Ella, segurament hi ha per raons de ser monja, i jo per raons d'edat i incompetència, no penso que mai en la vida volgués estar en una cosa aquesta. Ara, a part d'això, sí que és veritat que el que pretenem és entrar en aquest procés, però amb molta calma. Amb molta calma vol dir que tota aquesta gent que ara s'està adherint estarà organitzada per comarques, per barris, per regions, que redactarà un programa, digues, electoral o de presa de principis, que això es discutirà en profunditat i que d'aquí dos anys potser començarem a pensar en si s'han de fer unes eleccions primàries per començar a designar candidats. Però aquest no és el tema prioritari. Ara el tema prioritari és que la situació és un desastre, que hi ha molta gent que pateix i que ja és hora que tinguem el poder en algun lloc. Entenem també, per altra banda, que tenir poder a Catalunya i tenir res, que ja no és el mateix. Per contra, Catalunya, que t'has molt més fort. Hi ha la paraula. A veure, escolteu, hi ha algú altre que voldria demanar la paraula? Perquè jo sé que l'Arcadi té una mica de pressa, que ja us he dit abans, mentre us estàvem fent temps, que... Vale, doncs tu vas. Buenas. Hola, a mi uno de los gritos que no me gustaba el 15M era lo de democracia real ya. La democracia directa tiene algún hueco en algún partido de reconocerle su trabajo, me parece impagable, ¿no? En cuanto a análisis del capital y a denunciar a los que están detrás de todas estas operaciones que todos sabemos que se operan. Y además de agradecerle que todo esto lo ponga al servicio nuestro, me gustaría ser un poco crítico con usted ahora.
Básicamente porque voy teniendo años y ahora ya me cuesta más callarme lo que pienso. Aunque sea con gente a la que tengo cierto aprecio e incluso que en la fila van junto a mí. Yo lo que le quiero un poco decir es ese afán. No pensaba sacar el tema, pero como ha salido, es frente al intento de usted y de Teresa. Yo no entiendo ese afán. Desde los que decidimos, y llevamos 2 años decidiendo, ya veníamos de atrás, que no nos representan, y cuando decimos no nos representan, decimos todo el Parlamento no nos representa, ese afán de volver allá. ¿De volver allá? De volver allá, de volver al Parlamento, que es el lugar que no nos representa. O sea, no sé qué hacemos allá, que es precisamente de donde hemos salido. Y hemos salido, evidentemente, a palos. Siempre. Estafados. Siempre. Allí se consuman todas las cosas que usted denuncia tan bien. Allí se consuman y son partícipes. Pensar que por el hecho de ir nosotros en unas elecciones, aunque sean catalanas, la cosa podría pasar a mejor en una institución como aquella que hemos decidido rechazar. Esto me hace pensar en eso que usted explica también de los oxímorones. No es un oxímoron hacer democracia en el lugar más antidemocrático del capital. No es un oxímoron pensar que sin violencia, que yo tampoco lo soy, y el movimiento 15M tampoco lo es, pero pensar que los violentos nos van a dejar transformar allí sin violencia, porque para ellos tanto vale, es su vida, es la vida del capital. O sea, pensar que eso se va a poder hacer allí, a mí me parece, perdone, es un oxímoron total. Como los que usted ha nombrado. Pero quiero decirle otra cosa. El movimiento 15M, yo coincido con usted, tiene los dos valores que usted ha puesto y para mí tiene otro. Y es que estamos donde debemos estar. Pero además esta vez, por la coyuntura y por la decisión de gente joven, de gente como nosotros, recogiendo las enseñanzas o las pocas fuerzas que quedaba de atrás, estamos poniendo un poquito en jaque a ese poder que tanto nos encandila y que tanto no. Por ejemplo, evidentemente el Movimiento de la Paz no ha sacado todavía todo el beneficio que debe sacar. Van a procurar que no lo saque, pero realmente le están haciendo bailar en la cuerda floja, ¿verdad? Al Parlamento, a los partidos, a los presidentes, a los gobernantes. Y lo está haciendo el movimiento social, la gente luchando en la calle, en su sitio, en el mercado, en la escuela, en todos esos sitios que usted conoce, porque ha ido conmigo también, o yo con usted, y está teniendo su fruto y se está creyendo a sí mismo como movimiento. Y pasamos evidentemente baches, pero para mí no tendríamos que caer en la trampa que nos quieren meter, por ejemplo, los medios de comunicación. Es que no tenéis coherencia, es que no tenéis una voz unánime, es que no tenéis donde manifestaros de modo que ejerzáis el poder. Es que todo esto son cantos de sirena de un juego que está trucado. Y tantas veces como volvamos a jugarlo, volveremos a perder. Porque son taúles de ese juego. Yo no entiendo, y de verdad que se lo digo con verdadero aprecio, ya le he reconocido su labor. Y creo que la debe seguir haciendo, pero creo que por ahí vamos a repetir una cosa que ya la clase obrera y la izquierda, o como queramos llamarlo, lo han intentado muchas veces. Siempre para el fracaso, siempre para el fracaso. Yo diría que, cuidado, no nos despistemos otra vez, porque lo que podemos conseguir, más que darnos fuerza y coherencia, es diluir absolutamente el movimiento.
A veure, si hi hagués una pregunta molt curteta, i molt urgent, li diríem l'última i li passaria la paraula a l'Arcadi perquè... No, és tant una pregunta, a mi me sorprendo el tema però curteta, anecdòtico, no? De lo, lo anecdòtico de... de presentar los problemas económicos. Entonces, no escucho propuesta realmente de cambiar el fondo, digamos, la dinámica que nos afecta ahora. Con banca ética me parece muy bien, digamos, cambiar otras cosas, pero es dentro de una dinámica que casi no se puede romper, tal cual como se propone ahora aquí. Porque sería unir a esta gente aquí con una fuerza económica más bien reducida, reforzándole en su ánimo de lucha contra el sistema, pero con pocas opciones reales de realmente conseguir algo. Entonces yo me esperaba un poquito más, digamos, a nivel de análisis y propuesta económica. Eso sería mi crítica. Bueno, les dues primeres qüestions estan vinculades a la qüestió de la democràcia i l'altra a la qüestió del sistema econòmic. És evident que la democràcia que tenim és molt feble i ara ens posarem en l'incert de totes les falles de la democràcia, que són enormes i que es veuen per tot arreu, a nivell municipal, a nivell estatal i si volem fins i tot a nivell europeu, amb un banc central que no té cap recolzament democràtic, amb un Parlament Europeu que no fa lleis, no que les fa l'executiu, que en fi, totes les falles de la democràcia, jo les veig clarament. Ara, el company va dir, la PA fa un treball excel·lent, i estic d'acord, fa mitja hora està amb la de Colau, jo conec, són bons amics. Però una cosa, què ha fet al final la PA? Ha presentat un iniciativa, la iniciativa popular, al Parlament, amb ganes que el Parlament la discutís i aprovés una llei de dació en pagament per hipoteca i de lloguer social. Perquè si volen que al final aquestes coses tinguin efecte, ens agraden o ens agraden, i potser no ens agraden, han de passar pel Parlament. Bueno, o sigui... Ha fet més coses. Ha fet, està fent altres coses, moltes més, i molt ben fetes, però aquesta també l'ha fet. Aquesta també l'ha fet perquè, esclar, ha hagut de passar pel Parlament i han lamentat que aquests del PP impresentables no hagin aprovat la seva proposta. Que es fan moltes coses. Jo també a la vida tinc 67 anys i temes parlamentaris ho fem i cap. Estic, ja estic d'acord que hem de fer i ja ens coneixem. I són lluites meus. Però que algun moment de gran puguis pensar que el Parlament ha de ser una cosa, també penso que és legítim. No podem dir que no, perquè si no, no aprovaria mai res. Tal, si el dia de demà tenim un sistema polític que no es basa en el Parlament, segurament m'hi apuntaré. Però mentre el tinguem, l'hem de confinar. I per tant, en aquest sentit, jo penso que els de la PA han fet bé per tirar viabilitat a la seva proposta i el millor d'un altre que fa l'ici de la llei popular, com s'està parlant ara, de la renda mínima de garantia, també es pot fer. Jo penso que en alguns moments hem de fer servir. I si aleshores no veu ja que tenim aquests parlaments que ens són favorables per aquest procés que he explicat, millor que millor. Tampoc vull donar més importància a la vida parlamentària. Té la que té, però només vull justificar que en un últim moment alguna cosa d'aquestes hagi fet. És més clar. En quant a l'altre tema, és evident, m'agradaria parlar a dos nivells. Avui he parlat d'un nivell, que és el nivell d'arreglar la necessitat més immediata que té la gent de viure millor. Tu planteixes una altra cosa, he fet altres xerrades sobre el tema i estic disposat a fer-les una ara més voltant, que és com hem de canviar el sistema econòmic. Això és com aquell que t'arriba, doncs jo que sé, amb una malaltia gravíssima, gravíssima, a punt de morir, i al mateix temps, doncs, és que hem de canviar tot, hi hem de fer un desplantament de cor, hi hem de fer un desplantament de pulmó, de ronyó, molt bé, d'acord? Però sobre que sempre que sento una ferida aquí grossa. I si no li tapes aquesta ferida, abans que li faci el desplantament de res, no. Aleshores, jo tinc l'impressió que ara hem de fer algunes coses, que siguin salaris dignes per tothom, pensions recomanables, frau fiscal, seguretat social i humanitat. I després farem, i de segon que ho faig, la transformació del sistema. Et puc dir que hi ha anat 8 vegades a la meva vida, per aquests mons de Déu, fins a l'Índia, en reunions internacionals per buscar l'abolició del capitalisme. I que crec fermament que el capitalisme s'ha d'abolir, s'ha de canviar, que és un sistema criminal, que mata molta gent, que destrueix el planeta i que cal canviar-lo.
i afortunadament hi ha moltes propostes que regeixen amb aquell lema tan conegut que diu un altre món és possible per intentar avançar el que hi ha. I és cert, tens tota la raó, això s'ha canviat, i estic amb ganes i disposat a parlar-ne l'altre dia. No, el que passa és que avui, com que demanava només el que sempre, que s'ha parlat d'això. I tu dius, no t'ho fot allò, tens veritat. No t'ho fot allò, tu parlem l'altre dia. Jo crec que la ley... No va a ser un edificio, ahora mismo. Han pillado un edificio. Bé, bé, acabarem. Sabeu que després hi ha un sopar. També aprofitem per recordar-vos que dimarts vinent a la biblioteca, a la Manel Arranz, hi ha la presentació d'un llibre d'un company del barri que es diu La revolució sense enemics i que fa propostes de la nostra petita revolució, com a nou propostes d'iniciatives que estan donant a terme. D'acord? Així que us esperem també a les 7:30 a la biblioteca Oriental del Poble Nou. I ara la Carlota, doncs... Un moment, podria aprofundir, tornar-vos a recordar això. Serà com una mica la continuació de l'acte d'avui, que farem dimarts que ve a la biblioteca, en el qual el company nostre Jaume López, que està aquí, doncs ha escrit aquest llibre, que te'l regala a tu, per cert, i que és una mica això, Revolució sense enemics, i en aquest acte farem, per un cantó, la presentació del llibre, i per altre cantó, la presentació de nou projectes que tenim al barri, nou projectes transformadors, perquè tothom que vulgui fer alguna feina o una lluita transformadora s'animi i pugui votar-se amb ells. Bé, dit això, doncs explicar-vos que sempre que ve algú a fer una xerrada, no? Doncs per part de l'Assemblea Social li regalem una samarreta. Però clar, resulta que l'Arcadi ja l'any passat em vam regalar una samarreta. Amb qual no li podíem repetir samarreta. No, però com que ara tenim una altra samarreta, com que tenim una altra samarreta, que és la samarreta de la flor de maig, doncs, perquè vagis completant i vagis fent la col·lecció de samarretes grogues del barri, exacte, és la samarreta de la flor de maig. Que no podem canviar. No el tens, és del Govern d'Escaladeria. Sí, és del Govern d'Escaladeria, la gent dels barris de Sant Martí. Que és, ja sabeu, per tots un orgull nostre, el Govern d'Escaladeria per la gent del Poble Nou. I moltes gràcies, agrair-te que...